Acudim a visitar un dels emblemes de la ciutat de València, l'Oceanogràfic, i a l'entrar ens trobem amb un número gegant a la façana principal. El motiu? Pareix que va ser ahir, quan l'Oceanogràfic va obrir les seues portes, però en realitat han passat ja 10 anys. 10 anys en els que més de 13 milions de persones han visitat les seues instal·lacions, en el que és l'aquari marí més gran d'Europa. Ens acompanyen a fer una visita? Centenars de xiquets com aquests visiten durant aquest mes el que està reconegut com a un dels 5 complexos marins més importants del món, qualificatiu que s'ha guanyat a pols pel tracte que se'ls dona a les més de 500 espècies que habiten en aquests 42 milions de litres d'aigua. L'aquari és un degoteig de persones que, amb motiu de l'aniversari, busquen veure reflectit en un espai relativament reduït la inmensitat de la mar. Parece que es un centro que ayuda a informarle a las personas y sensibilizar a las personas para el cuidado del medio ambiente, del mar. De segur que a aquest espai ple de vida li queden moltes experiències i molts anys per complir.